benvinguts un dia més al canal. Avui la ressenya és, com heu vist a baix, Pesadilla, antes de Navidad. Ué! La millor pel·li de Nadal del món, la millor pel·li de Nadal del món. Aurora, una cosa. Què? Abans de començar, mira, jo estic una mica desil·lusionada perquè només em dius és que xerres molt, és que no acabes una frase. És que no l'acabes. Mira. És que no l'acabes. Veus què és això? Sí. On deixa de mistletoe. Mira, què faré. És que no penso parlar en tota la ressenya. Mira. A que tu creus, no t'ho creus tu. Mira que no t'ho creus tu. No t'ho creus ni tu. Ai, espera que ara em poso aquí. Ai. Ai, que ara m'enfado, no respiro. Ai, haurem de dir-li a l'Àlvaro que no ens ho digui. No respiro i deixo. És que ens van ensenyar una cosa molt divertida que ja la farem. Anem a explicar. La ressenya. Veus que no pot? No, ja està. Doncs anem a explicar de què va la pel·lícula. Resulta que és el Jack Skeleton, que és el rei de les calabasses, el rei del mal, el rei d'això, que estan a la ciutat de Halloween. I, oh, que Halloween, que guai, que va tot l'any Halloween, i que acaba el dia de 1 de novembre i comencen a preparar ja per l'any següent i així, i està el pobre una mica, pues, de soler. Està... Un vacío interior. Està un vacío interior. Veus com no pot? Té un vacío interior que l'ha de solucionar. Llavors se'n va, oh, que vacío, que vacío, fresco de vacío, que vacío, que vacío. I se'n va allà en el bosc, comença a caminar, i arriba a una part del bosc que no havia explorat, que hi ha uns arbres així en forma de rotllana, i cada un té una porta dibuixada d'una festa diferent. Hi ha el del pollo, el del... com es diu aquest? Acció de gràcies! Acció de gràcies, el del pavo. Hi ha a Pasqua amb el conill, hi ha la del cor amb el Sant Valentín, hi ha la del trèvol, i hi ha... Navidad! I hi ha una amb l'arbre de Nadal. Aleshores ella està mirant així i li atreu la de l'arbre de Nadal. Obre la porta... Perdona una cosa, és que tu parles més que jo. Obre la porta... I, un moment, ara me la torno a tancar. Obre la porta, descobreix-lo de la Navidad, li agrada molt i ho intenta fer a ella a la seva manera, els hi explica. Vale? Què passa? Que al final no acaba de funcionar. De quallar la cosa. Vale? I no facis més spoilers. Ja està. Pues ja està, si ja has acabat tu la sinopsis. Pues la sinopsis és això. Perdó, però una frase, ¿vale? I ella que diu que jo... Però bueno, mira... No, ja està, treu-t'ho. Ja hem fet. I em deixaràs parlar? Ja em deixaré parlar. Vale. Mare meva, sort que m'he agafat aquesta que no enganxava, perquè m'ha fet tota la depilació dermostètica, tio. Així ja no tens que fer més. Bueno, què t'ha semblat? Jo he de dir dues coses. Dos coses. La primera vegada que la vaig veure en l'any 92, quan la van treure perquè va sortir la pel·li i jo me la vaig mirar, i vaig ser superfan, que devia tenir uns 9 anys, una cosa així. Sí, 9 anys, evidentment, 92-93. Aleshores, doncs, la primera vegada que la vaig veure em va semblar rara i els dibuixos eren com raros així, perquè era fet de plastilina i no havia vist un... Era fet de plastilina? Sí. És de plàstic, és de plastilina. Llavors, em va semblar així com raro. I, evidentment, me la vaig continuar mirant molts anys i tot, i jo he anat fent tots els anys, sempre me la miro. Alguna vegada, a l'any cau, segur. Friki! Sí, què passa? Perquè soc superfan de l'Oogie Boogie. Del Mr. Oogie Boogie. Bueno, total, què? Total. Què? T'agrada o no t'agrada? Ah, sí, tot, a mi, o sigui, si me la miro sempre i me l'he mirat 70.000 vegades, m'agrada o no m'agrada, doncs clar que m'agrada. Vale, però, jo soc superfan. Vale. Jo he de dir una cosa. Jo no me'n recordo la primera vegada que la vaig veure, sincerament, no me'n recordo. Però ahir quan la vaig tornar a veure, perquè vaig dir, si no, aquí comentaran i jo no tindré res per dir, encara que com ha dit que no... Sí, jo hagués fet... No, bueno, hagués parlat igual, que ja ens coneixem. Però que el que jo vull dir, vale? Veus? És que tu me desconcentres i després us cal ho dic una frase. El que jo vull dir és que no sembla de Disney. És que ara t'explicaré jo una cosa. Espera. No sembla de Disney. No sembla de Disney perquè jo us ho posaré a baix, vale? El vídeo que ho expliquen bé. Però és que resulta que la pel·lícula aquesta, el Tim Burton, sí, va escriure el guió i va la idea i no sé què i no sé quan. Sí, això ho he vist. Aleshores va anar i va dir al senyor Disney,
un deia, ai, tinc això, i l'altre va dir, oh, que bona idea, que guai, per així fer una cosa que no sigui tan infantil, sinó que sigui per adolescents de 11, 12, 13, 14 anys, i agafar tot aquest públic que normalment sí. costa d'agafar amb les pel·lícules molt infantils de Disney. Sí, vale? És que no és gens infantil. Perquè no és infantil. Intent adolescent que van fer de fer pel·lícules animades de dibuixos per adolescents. Adolescent i adult. I adult. Sí, sí, però per agafar aquest mercat que no, sí, sí, sí. Que no hi era. Sí. Què passa? Que va dir, ai, sí, bona idea, no sé què. I va quedar com apartat. I al cap d'un temps, el senyor Disney, bueno, la corporació Disney va agafar i va venir i va dir, ai, Tim Burton, per què no fem això i així? I l'altre va dir, ah, pues sí, pues guai, pues bona idea. Els dissenys sí que estan fets ells i sí, però el director va ser un altre. Sí, ja ho he vist. El director va ser un altre, però perquè vengués va posar Tim Burton. La idea bueno, original el és d'ell. El productor és Tim Burton i la idea original és de Tim Burton, però la direcció és d'una altra persona. Sí, la direcció sí. és d'una altra persona, mm. Llavors doncs, ell, com a supervisor, com a productor i així, va anar diverses vegades al set i així, però si en va anar quatre, ja són moltes, no? Però això va tardar molts anys en fer-se la pel·lícula. Això per una banda. I després, la pel·lícula aquesta va sortir, no va tenir molt d'èxit, i al cap d'uns anys, com cap al 2003 o una cosa així, la gent va començar com a agafar-li el... I a més, si us hi fixeu, la pel·lícula al principi, sí. ara ja no, però la del vídeo, que jo tinc el vídeo, posa Touchstone Televisió, Touchstone Productions, o no sí, sé com sí, sí. es diu, que és la segona productora de Disney, que en té diverses. Sí. Vale? Llavors doncs, té diversos distribuïdors i així ho van fer per aquesta. Què va passar? Que va començar a agafar èxit, no se sap com, els friquis com jo, pues, que li van començar a donar... El friquisme. Va començar a, pues, a pujar mm. i van veure que el personatge del Jack Skeleton tenia xitxa, a Lucky Boogie tenia xitxa, tenia tot d'així, i senyor Disney va agafar i va dir, calla! Que aquí podemos sacar un merchandising y podemos sacar toda una cosa que ya verás tú. ¡Un merchandising! ¡Un merchandising! Vale, que estamos aquí, que vamos a hacer todo de esto, pues nosotros pues nos vamos... Ah, no, que se llama inglés. ¡Oh! We go to do a merchandising! ¡Oh! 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 Oh. Yeah. Total, que... Que va agafar i va dir, le cambio el Touchstone Television aquest, li poso el logo de Disney... Que queda sempre molt bé i venga a vendre, que al final... Venga a vendre i llavors anar al parc temàtic, per Halloween, fan pues, el desfile de carrosses sí. de Halloween que m'hi has de portar. No sabes anar sola. Bueno, que jo vull dir una cosa, perquè aquí, tracatà, perquè ella no li agrada parlar, ella no li agrada gens Pesadilla antes de Navidad. Però és que no acabes les frases. No li agrada Pesadilla antes de Navidad. Però jo, que no sóc una friqui com tu, sí. des del no friquisme... Des del no friquisme... D'això, perquè unes altres coses... Jo he de dir que el que més m'ha agradat de tota la pel·lícula, que no m'ho pensava pas, és la banda sonora, tio. Sí, jo era superfan i vaig demanar el DVD... Ai, el DVD, no sé, el DVD, el VHS que el tinc a casa i el CD que el tinc a casa. Sí, sí, però és que jo no m'ho pensava pas, perquè està... O sigui, no és una pastelada. Com és que sigui una pastelada d'això? Mira, no m'hi hagas hablar és... perquè hi ha molta pel·lícula pseudo de por que acaba sent una pastelositat que te flipes de que te mueres. És una mica tipus Sweeney Todd, salvant les distàncies. Sí, sí, sí. sí, vale? sí. És una mica Sweeney Todd salvant les distàncies. Sí, té un punt allà. Bueno, és que, de fet, la pel·lícula... No, la pel·lícula de Sweeney Todd, no hi ha una que la va dirigir sí, Tim Burton? Sí, la va fer Tim Burton i així, però l'escriptor, que és l'Stephen Sondheim, sí. que va fer molt abans a Pesadilla antes de Navidad i això, sí. jo segurament crec que s'ha inspirat en bueno, inspira en això. Bueno, o que li agrada Stephen Sondheim i d'alguna manera ja la cosa fa Stephen Sondheim. Va colar, llavors doncs, la pel·lícula no es fa pesada perquè té cançonetes, però tampoc les cançons... No és paro tot sí. per explicar la per fer una cançó que no té res a veure. Sí, està molt ben fluït i a més van les cançons van sonant molt seguides. Mm. Saps? No és de faig una cançó, 20 minuts de peli i faig una altra. No, va, a través de la cançó va explicant el d'això. Aleshores jo he de dir una cosa, que me la vaig mirar en anglès. Sí, mola molt més.
Bueno, jo en castellà tinc la, el meu d'això, en anglès està molt bé, llavors hi ha una cosa que no entenia perquè en castellà li deien Santa Claus. Perquè resulta que en anglès, quan li expliquen i així, clar, ell va a la ciutat de Nadal i sent les coses que així... I la sent a la seva manera, com tots els humans sentim a la nostra manera. I clar, quan sents una cosa de lluny i així, doncs hi ha coses que a vegades se distorsionen. Es fa la seva pel·lícula. Aleshores, quan t'has de dir-se Santa Claus, ell entén Sandy... no sé què. Sandy Cruel. Sí, però... Sant i Cruel. Llavors, ell entén Santa Cruel. Una cosa així. Sí. Llavors, doncs, clar, a la pel·lícula en castellà queda Santa Claus perquè no acaba d'entendre's bé el motiu. Però això està molt bé. I les cançons en anglès també estan molt bé, la veritat. Home, està pensat... És que, clar, el lletrista normalment i el compositor moltes vegades treballen... junts. Exacte, i quan les ha de traduir, doncs a vegades una traducció... Sí, a veure, una traducció... Per molt bona que sigui... No, però hi ha dues coses, per exemple, la traducció espanyola sí. No és tan fidel a la lletra, sinó que el que va dient... O sigui, al final de tot diuen el mateix, ¿vale? Sí. Però el que va dient va més relacionat amb la imatge. Ja. O sigui, la imatge que sí, i cala unes calabasses i pum, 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 doncs ell... la lletra diu de les calabasses així, que no acaba de, que no perd el sentit, que no és que parla d'una altra cosa. I en canvi, la versió llatinoamericana, que ho acostumen a fer molt, tradueixen més literalment, que a vegades no encaixa la imatge amb el que diuen, però el sentit tampoc es perd, perquè diuen exactament el mateix que diuen a la pel·lícula americana. Què passa? Que l'idioma, pues, evidentment, no és el mateix i a vegades els jocs de paraules no encaixen tant. És que això ho vaig veure d'uns que ho feien, que també ho posarem aquí baix, que feien... Comparació. Comparació de les pel·lícules... Però saps una cosa? Que, no, però la comparació de les lletres de les cançons. Les comparacions són odioses. Sí, això sí. Però bueno, a vegades diuen coses que dius, ah, pues mira, pues sí, pues això té raó. Ah, pues esto. Doncs recomanem això sí. Per veure-ho durant aquest pont? Sí! Un moment. Què? Sí, sí, per gent ja gran. Sí, tirando pa mayorcita. 11, 12, 13, jo la vaig veure amb 9, 10 anys, però perquè sóc així de friqui. Bueno, si a algú li agrada... Jo crec que a partir de 9, 10 anys, potser no veure-la sola, veure-la acompanyada, i per adults, per moltíssim. Adults, és també, molt també. Xulo, els dibuixos i... Està molt ben fet, en sèrio. Que la recomanem? Està molt bé cuidat, la imatge està molt bé, a més quan hi ha l'Ungugi, història... que és el malo, tots els colors de xineon i així, està... I per bé, Mister, i els tres nens. I els tres sí, nens. No, però és molt bo el tros. I la cançó que canta Ugi Bugi, per mi, la millor de tota la pel·lícula. A més, et diré una cosa. Et digue'm una cosa. Sense comparació. Sense comparar. Sense comparar. Et diré una cosa, que volia dir-ho, i vaig dir, ja, que la pel·lícula, o sigui, és el Jack Skeleton, diguem que és una miqueta perquè ve el Nadal i el Halloween després del Nadal i van tot així una miqueta junt, no? Perquè van com molt enganxat. Que és una manera... Espera, no sé com ho explico. Espera, no sé com ho explico. És una manera... No, perquè jo ho tenia clar, ¿vale? En la mente... Ella en el seu cervell tenia clar. Ho tenia clar. O sigui... Doncs mentre tu penses, vaig explicant jo la meva vida. A veure. És una manera de... O sigui, és una manera d'explicar com unes tradicions es poden ajuntar. Vale? Bueno, per què va una cosa després de l'altra, no? Per què va una cosa després de l'altra i com es poden ajuntar, que tu a vegades estàs en un país, ve gent de fora, o tu te'n vas a un altre país, i quan t'has d'agafar i la tradició, voler-la fer com la fas tu... Vale, perquè diu, ah, pues nosaltres som així, agafem aquest any li donem vacances al Papa Noel i monto jo les coses com a mi m'agrada. Però sí. No. Aleshores és una mica de com agafar i ajuntar tradicions, mesclar-les una mica. I la lectura que en fa cadascú és molt interessant veure com ells fan la seva versió del Nadal i de l'alegria. És molt divertit. Perquè, clar, per ells l'alegria i això és que els hi regalin, pues...
Bueno, com diu la cançó. Els agrada el terror, tio. Els agrada fer por. Llavors, doncs, que els hi regalin una cosa amb un bitxo allà, una calavera o un barret de ratpenat, pues això els hi mola. És el que mola. Que els hi regalin un caramel d'aquests de els candy canes, pues els hi surt bastant de... Pues, que no les mola. I ja està. Doncs ja està, que si teniu temps per veure aquest pont una pel·lícula, que ja sabeu, Pesadilla antes de Navidad. Pesadilla, pesadilla, pesadilla. I que no us oblideu de donar-li like, de subscriure-vos al canal, de donar-li la campaneta perquè YouTube us avisi de les coses que anem publicant. I senyores i senyors, si voleu fer que aquest canal pugui seguir subsistint, podeu anar a Clap Clap i a través de la plataforma Clap Clap podeu fer un clap i així ens ajudeu a fer funcionar aquest canal. Adeu!